us demano, sisplau, que passeu un momentet i feu aquesta contribució solidària donant una mica de sang per tots aquells companys i amics i amigues i familiars que estan avui als hospitals la necessiten i que puguin necessitar-la també a partir de demà mateix. Moltes gràcies, reiterar l'agraïment com a regió del districte i que la festa del dia d'avui vagi molt bé i que puguem tots doncs, contribuir que l'èxit sigui un èxit cada dia millor i millor que l'any passat i l'any que ve doncs, millor que aquest. Moltes gràcies i moltes felicitats també a vosaltres. Eh? Formen aquest bonic conjunt, una fandilla. Són fandilles d'aquestes que les veus i dius, mira que són maques, però l'hora que una modista les ha de tallar, us asseguro que hi ha feina fer aquestes formes. Bé, la forma nosaltres no la mirem. Doncs nosaltres no la mirem, la forma. L'única cosa que fem és mirar que ens quedin uns bons vestits i a la vegada que passem un rato distret i el fem passar a tota la gent que valorin també la feina que tenim. Bé, una bona desfilada mai hi pot faltar una núvia, tal com ha de ser. Doncs bé, aquí tenim una núvia, sense núvi, que dic jo, però és una núvia molt maca, amb un petit que van al llarg de tot aquest vestit. I la part central ja veieu que és d'un altre paper i un altre color. I a la vegada doncs, hi porta tots aquests duetons que acaben de donar. Un serrell amb unes petites boles fetes de paper mixé al final d'aquesta missa no donada. I segur que ja és la família. Aquest fondo és el per què toquen la càmera? Deixa'm passar. Per què m'has tocat la càmera? Deixa'm passar. Dona, per què estàs tocant la càmera? La Nuri, amb un vestit en combinació de tons morat. En la passarel·la hi ha amb un vestit molt llamatiu, un vestit molt senzill a l'hora de fer-lo. Nosaltres en diem que són aquests vestits que sempre sabia, però la realitat doncs ve això. Un vestit molt alegre. El temps d'ara, no? Els colors que es porten ara. I l'Antònia, de color negre, amb un xal a sobre acabat amb punxes.